això? O no? Jo et vull sortir. Jo també vull sortir. Porta disquet, això? Lluís! El més mitja vida, mi el Llibre de pare. baix, perquè... És una màfia, diuen, no sé. Si ells fem bona gent per darrere d'ells, hi ha d'altres. No sé. No sé com ho tenen. No sé, però bé. Els restaurants sí, segur que hi ha... Ja, mare, tu, Jolita, a veure si et veig bé. Però és a tu que t'has de fer. Va, dir alguna cosa. Home, esclar, és que aquí hi ha l'Helena, aquí hi ha l'Esteve i allà hi ha la Juliteta que s'està fent tocar la cigarreta. Va, tira. Ja està bé, ja. Cap aquí. Home, has de mirar la Ara es colla mira de aquí. dalt a baix, apa. Sí, home, guaita, veus? No. Això, ensenyar, sí, dalt.